El guardalluna. Text, il·lustració de Sosienka. Editorial Joventut. Emili ha rebut una carta. El conviden a assistir a la reunió dels animals nocturns per comunicar-li una cosa molt important. Els animals nocturns l'han triat com a nou guardalluna. Emili se sent molt honrat. És una gran responsabilitat. Emili es prepara per a la seva tasca. Hi ha un munt de coses que li poden ser d'utilitat per tenir cura de la lluna. Al capvespre, Emili puja els 93 graons de l'escala per anar a trobar la lluna. Dalt del sicòmor, Emili es presenta a la lluna. La lluna és bonica i redona. Emili mai l'havia contemplada d'aquesta manera i se n'adona de com és de fascinant. Durant unes quantes nits, Emili té cura de la lluna, escampa alguns núvols ombrívols i els ratpenats que se li acosten massa. Es diu que vagin a jugar a una altra banda. No hi ha gaire res a fer, però a Emili li agrada explicar-li coses a la lluna en la quietud de la nit. Una vesprada veu una cosa estranya. Emili es frega els ulls. Pot ser que la lluna s'estiga tornant més xicoteta? El seu veí li ho confirma. Sí, de fet sembla que s'encollix. El canvi és subtil. Per estar-ne segurs, Emili fa un dibuix de la lluna cada nit i el compara amb el de la nit anterior. Emili no sabia imaginar que podria tenir un problema com aquest. Espigola entre les seues eines i atuells, però no troba res per evitar que la lluna desaparega. Pensa, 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 Emili. Que menges prou, lluna? Que potser estàs trista? A veure si les cuques de llum et poden animar amb una endevinalla, diu Emili. Quina és l'estrella que mai té llum? Pregunta una cuca de llum. L'estrella de mar, respon una altra. Emili riu amb l'acudit i veu com la lluna també somriu. Crida al seu cosí de la selva per saber com es veu la lluna per allà. Males notícies. Aquí es veu igual. Emili. La lluna es fa més i més prima, tan prima com un fil. Un gran ocell verd es posa al costat d'Emili. He perdut la lluna, diu Emili a l'ocell. Havia de tenir cura d'ella, però no sé què fer perquè no desaparega. Ja veuràs, mira'm, diu l'ocell. Aleshores, salta de la teulada i vola endinsant-se cap a la foscor. Emili escodrinya la nit intentant no perdre de vista l'ocell. ja he tornat. Les coses van i venen, ja veuràs, diu l'ocell, fins que una nit la lluna parpelleja i desapareix. La nit és fosca, però Emili dibuixa la lluna dins del seu cap i repeteix les paraules del gran ocell verd fins que s'adorm. Les coses van i venen, les coses van i venen, les coses van i venen. Quan l'Emili es desperta, hi ha un nou somriure al cel. Has tornat, xiuxiueja. Cada nit, la lluna es va fent més i més gran, fins omplir de nou el cel. I conte contat, conte acabat.